La plaça Ramon Roger i Badia ha acollit els actes de la tercera edició del Dia Internacional de les Cooperatives, després d'haver estat escollida la nostra ciutat com un dels punts d'aquesta commemoració per la Direcció General d'Economia Cooperativa i Creació d'Empreses de la Generalitat. Per la nostra trajectòria, el reconeixement a una tasca que des de la pròpia Cooperativa Obrera de Vivendes venim realitzant de més de 50 anys i que estem implicats en tots els moviments ajudant aquelles altres cooperatives que vulguin créixer i conèixer la nostra pròpia experiència. Pues bé, cooperativisme ha entrat, s'ha consolidat i es quedarà. I es quedarà i a la vegada s'està potenciant aquest model de fer, aquesta manera d'organització de cara al futur, no ja solament per nosaltres que ho farem, sinó que està sent un model referencial. Aquesta jornada, que es du a terme cada primer dissabte del mes de juliol, té l'objectiu de promoure el cooperativisme al carrer i donar visibilitat als valors cooperatius. I la veritat és que això ens fa sentir molt satisfets perquè és un tema que l'estem desenvolupant, que tenim un teixit molt gran, molt implicat amb economia social, amb economia cooperativa, i bueno, la veritat és que ens satisfà molt que ens hagin escollit per fer aquesta jornada. Ja fa anys que hi ha una relació molt directa entre el moviment cooperatiu del Prat a través d'un pla director que hi ha del moviment cooperatiu i de l'economia social. Hi ha un vincle també molt, molt potent en la Federació de Cooperatives de Catalunya i és veritat que progressivament el Prat ha anat adquirint un cert reconeixement per les seves iniciatives diverses. La novetat d'enguany ha estat la voluntat de col·laborar amb el projecte Welcome in Common, d'una cooperativa grega que, juntament amb altres organitzacions del País Alé, proporciona allotjament de qualitat i treballa per la inclusió social i la integració de les persones refugiades. És una aposta més per la solidaritat del món de l'economia social i cooperativa, i hi ha una part dels recursos que aniran destinats a aquesta cooperativa a fi i efecte d'atendre tota la sèrie de problemàtiques que estan rebent amb l'impacte dels refugiats i que Europa pues, sembla que no resol amb la mesura que les necessitats obliguen. El punt final de la tercera edició del Dia Internacional de les Cooperatives, organitzada per la Cooperativa Obrera de Viviendes, ha estat un sopar popular.